Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada des de Magasí de Telesafor i estem així, els saludem des de les portes de la sala Coyalas. I és que es pot visitar una exposició fins al pròxim dia 2 d'agost. Espurna, projecte de vida. Es poden imaginar quin és l'objectiu d'aquesta exposició, que és mostrar el dia rere dia l'activitat dels usuaris, dels col·laboradors, responsables d'esta fundació Espurna, que ja porta uns quants anys treballant per allò de la igualtat, per el respecte, per donar una oportunitat, per donar un projecte de vida a persones amb diversitat. Anem a conèixer el detall i a veure aquesta exposició i ja saludem els primers convidats d'este magazín, Ludovina Gil, que és regidora de Sanitat i Polítiques Inclusives, Saludables, perdó. Ludovina, bona vesprada. Bona vesprada. També s'acompanya com a regidor de Cultura, Nahuel González. Nahuel, bona vesprada. Hola, bona vesprada, un plaer, com sempre. Bueno, Fundació Espurna, projecte de vida, la cultura es posa a l'abast del dia rere dia d'aquest aspecte més social, no? Efectivament, Gandia ha sigut una ciutat que sempre ha apostat per la cultura i la inclusió, no? I així és la mostra de la tasca que fa la meva companya Ludovina i que a través de les fotografies també se poden reflectir, no? En este cas parlem de la primera exposició després del Covid, primera exposició presencial, que jo crec que és motiu d'orgull per a tot l'Ajuntament poder ja retornar a la nova normalitat en matèria d'exposicions. Recordem que la setmana passada vam inaugurar una al carrer i ara ja toca en una sala, no? En les mesures de seguretat oportunes, en un aforo limitat, en obligatorietat de mascareta, en mesures d'higiene, però hi ha una exposició física. I que la primera siga dedicada a un tema social com és Espurna i al seu dia a dia, jo crec que és una felicitat per a tot el govern de Gandia i per a tota la ciutat. Fundació Espurna, Ludovina, una entitat molt estimada que lluita per això, per donar un projecte de vida a persones amb diversitat. Efectivament, jo crec que el que Espurna fa un treball de continuïtat, no? Perquè hi ha una primera edat primerenca que totes les xiquetes i xiquetes pues, tenen assistència en el col·legi, no? Com és el col·legi Enric Valor, després conforme van fent-se majors és més difícil que tinguin eixides per on estar i com professionalment com desenvolupar-se. I al final ells també com a persones el que volen és poder treballar i poder fer realitzar-se, no? I jo crec que aquesta és la funció que fa Espurna, que la porta fent des de molts anys, des de el fet també de tenir pisos tutelats per a donar-los aquest respiro als pares i mares, no? Que no tenen que tenir aquest pis sempre en casa, i també a ells aquesta independència que es pertoca. Per tant, satisfets que aquesta primera exposició va reflexar a aquests xics i les xiques que estan en Espurna, el que estan fent, el que treballen el dia a dia, i jo crec que és important, no, que la ciutat ho conega, encara que Espurna ja és una entitat coneguda per tot el seu treball social que fa, però bueno, jo crec que està molt bé que haurim, després d'aquesta pandèmia del Covid, pues que s'haurica en aquesta exposició dedicada a Espurna. Nahuel, hem estat en la roda de premsa de presentació. Energia, vitalitat, força, comentaves que són els aspectes, qualitats que reflecteixen aquestes fotografies relacionades amb tota la família de la Fundació Espurna. Efectivament, al final s'han tingut que limitar a 75 per una qüestió d'espai, tot i que la sala Coyalas és una de les sales en unes dimensions més òptimes per fer una exposició, però el treball dels dos fotògrafs ha sigut magnífic durant molt de temps, fa més de 3 anys que se va acabar aquest treball de recerca de les fotografies i per lo tant han volgut agafar les 75 més emocionants o més, jo crec que més transmitissin, no?, la realitat de les persones en diversitat funcional, que jo crec que tota la societat per fi s'està donant compte de que són persones en igualtat de drets i totalment
igual que nosaltres, i en aquest sentit se veu les seues emocions, se veu el seu dia a dia, el seu treball, el centre ocupacional, aquesta feina que fan diàriament, no? I que també els dona més dignitat, no? A l'hora de tenir una vida completa, i per tant aquestes fotografies demostren un dia a dia emocionant, però un dia a dia com el de qualsevol ciutadà, i per això aquesta igualtat també hem de reflectir-la a través de la cultura en exposicions com aquesta, que estic segur que entre Liduvina i jo durant aquesta legislatura n'hi haurà més exposicions socials i treballarem perquè també altres col·lectius també puguen estar reflectits. Bueno, anem a recordar, fins al 2 d'agost deia jo, no? Es pot visitar aquesta exposició així a la Sala Collala. Efectivament, com he dit abans, en totes les mesures de seguretat, m'agradaria recordar això, no? que nosaltres estem obrint poc a poc les sales, els concerts, sempre amb moltes mesures òptimes, i en aquest sentit convidem a la ciutadania de Gandia, a la resta de col·lectius, a les persones que ens siguen veient de la comarca, a vindre a veure aquesta exposició, i estic segur que van emportar-se una bona sensació després d'amunt de moments durs com hem viscut en el Covid, que jo crec que ens han de fer canviar un poc la vida i fer pensar més en col·lectius com Espurna, que diàriament, no, i abans del Covid ja lluitaven davant d'injustícies socials. Nahuel González, Liduvina Gil, moltíssimes gràcies, enhorabona per aquesta iniciativa i a que la gent, convida la gent a que vinga a aquesta magnífica exposició. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, moltes gràcies, com sempre. Salut. Seguim ara mateix perquè volem parlar amb més protagonistes. Estem parlant de Fundació Espurna, que és, diguem, el leitmotiv d'aquesta exposició, Espurna, projecte de vida. En aquesta exposició està reflectida el que és el dia rere dia de l'activitat que se centra en les instal·lacions de la Fundació Espurna. Com dèiem, energia, esforç, tot per a demostrar que els usuaris són persones, com qualsevol altra, i tenen també les seues capacitats, així que es tracta de donar-los un projecte de vida. Jo voldria que s'acostaren així amb nosaltres un dels fotògrafs, perquè aquesta exposició està realitzada amb fotografies de Ramon Santamaría i Geraldine Conich, i volem parlar amb el coautor, Ramon Santamaría, Geraldine, que són els dos fotògrafs que estan així amb nosaltres. Geraldine, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, Ramon, Geraldine, fotografies, satisfets, primer, l'objectiu d'aquesta exposició i quin és el missatge que volíeu reflectir? Qui m'ho conta? L'objectiu crec que el tenim prou lograt, falta que la gent de la Safor i de tot arreu vinga a veure-la. L'objectiu era donar a mostrar una gran activitat que fa la Fundació Associació Espurna, tant ells com a directius, com les persones que tenen d'empleades i col·laboradores, com sobretot les persones que allà van, que són una muntó dels nostres conciutadans. Són projectes de vida, el títol de l'exposició, com he dit abans, el va idear Geralt i es va empenyar en que tinguera això, i això és la il·lusió. I evidentment sí que hem aconseguit el voler reflectir la major, no tot, perquè és dificilíssim, perquè Espurna és algo que s'ha de visitar i conèixer en la facilitat i en l'acompanyament que nosaltres hem tingut i assessorament per part d'ells, perquè han tratat en tots, han sigut molts dies d'anar matins, vespres, a unes hores, a altres, per a veure què és com si deu de fer un projecte d'aquesta envergadura, no? Certament que al final són 75, poden aparèixer molt en una exposició fotogràfica. Jo és la més nombrosa que he fet en quant a nombre, encara que està en la col·laboració dels dos, i ha sigut la més nombrosa en quant a nombre de fotografies, però és que ens ha sigut una feina quasi dificilíssima llevar esta siesta, no? Perquè el que sí que hem vingut, i he tingut ella molt d'empeny, és a reflectir-los en una vitalitat, en una sensibilitat, en una expressió de ganes de viure, en força, dic, ganes de fer, ganes de dependre, ganes de compartir. I això, en col·lectius i en persones que potser pots pensar que puguen tindre certes dificultats, t'anima a comparar-te i de vegades dius carai, això és una lliçó que estan donant aquestes persones, no? Con lo qual, d'aquesta exposició nosaltres voldríem que la gent la veguera no ja com un treball fotogràfic en si, de tècnica fotogràfica, ni especialment buscant certes coses. No, no hem buscat això. Hem buscat principalment que fora un reflectir, ni siquiera reivindicar, simplement demostrar o donar a conèixer este col·lectiu de persones que tenen una certa necessitat de major empatia per la nostra part, encara que n'hi ha, tenen molta ajuda, i que per a nosaltres ha sigut un treball encomiable i divertidíssim de fer, i que no serà l'últim d'este tema que farem, suposo. Geraldine, qui és la lliçó, l'experiència que trau d'este treball? Pues mira, estoy muy contenta porque estamos en una época en que la gente es muy reacia a que le hagan fotos. Entonces,
todos son malas caras cuando eso, y llegar a un sitio donde toda la gente te muestra una sonrisa, pues da gusto. Y como comentaba Ramón, difícil la elección de las fotografías para dejarlas en 75. Es que no sabéis, la gente no se puede imaginar la cantidad de actividades que hacen, ¿eh? Entonces, claro, como hemos hecho actividades del tío de la porra, del baloncesto, de natación, de los paraguas, es que la gente tiene que venir y conocer la actividad que hacen, que es impresionante. Se maravillarán y verán lo bien hechos que están los trabajos que realizan. Ramón, yo sé, esta acta de reflectir el día a día de la Fundación Espurna, supose que variedad en cuanto a temática, en cuanto a contingute, en cuanto a la situación que reflectís la imatge, hi hauran de esforç, ja no sé si hi hauran imatges més, totes són positives o també la part més negativa? No, principalment la búsqueda i el compromís del projecte quan l'idearem, Gerald i jo, abans de tot aquest tema, com he dit, és esta il·lusió que, si diríem, se centra més en el principal medi de treball des de l'any 2018 endavant, però que ja venen d'antes fent coses, el proposem a Charo i a Espurna precisament en aquestes dates i a partir d'ahir ens evolquen en la col·laboració i en la complicitat. Però a l'hora de reflectir això, la nostra idea, i va ser totalment d'acord, va ser arreplegar en ells en tot el que fan. Per exemple, evidentment una part important del seu dia a dia és l'activitat de taller, diríem, tot allò que ells fan en les seues manualitats, en el seu intel·lecte, moltíssimes diversitats de tarees. N'hi ha tot aquest tema reflectit. També està en l'aprenentatge de cuina com així, com a comedor i menjador i col·laboració. Ells també participen. I indiscutiblement hi ha una part que a mi em va agradar, que va ser la del restaurant Boga, l'antic conegut pel restaurant Can Magandia, en el qual ells són qui munten les taules, qui les posen, i voldria que veguereu, n'hi ha una de les fotos, que n'hi ha una de les xiques, que a més és una de les que és campiona en esport, forma part de l'equip deportiu, i estan per les fotos, però està així, en la sensibilitat, i aquesta foto la vas voler agradar, en què estava muntant una taula, en l'argot d'hosteleria, pues d'alguna manera, vamos, com un professional més. O sea, evidentment ells tenen un responsable de cuina ahí, que és una persona molt, molt qualificada i tenen un bon equip al costat de professionals ensenyant-los, però aquesta és una de les coses, el restaurant Boga, el tema de la cuina. Després hi ha també els temes de l'assertivitat, el tema de la dansa, la complicitat, els abraços que de vegades diguem que pareixen que no, aquest tipus d'activitat d'enteniment entre les persones. També està l'espai del moment en el que el recreo, no? Que també és important, i aquesta confluència, que també hi ha algunes fotos en què reflecteixen pues el moment de l'esmorzaret o del ratet entre activitats en el que tenen una mitja horeta d'esparciment entre si xerren, dialoguen, tal. Després, evidentment, estan tots els esports, des del bàsquet, que és un d'ells, el senderisme, les activitats internes de gimnàsia, la identificació de colors i col·locar coses, la natació, una eixida importantíssima que fan ells, el que és la natació. Es veureu per a Gandia constantment fent coses. O sigui, avui ve un grup, demà ve un altre, avui a les 4 en veus a un, demà a les 10 n'hi ha un altre, amb diferents monitors, amb diferents persones, però són un col·lectiu que a mi m'ha sorprès encara, a mi i a Gerard, perquè són un no parar, és que fan de tot, són actius, i t'emociona participar en ells. No sé, per això d'ahir la il·lusió en que conegueu l'exposició, perquè vos animarà a conèixer moltes més associacions que fan coses grans per la nostra Safor i per la nostra gent. Moltíssimes gràcies. Volem posar el punt final xerrant amb la directora de la Fundació Espurna, Charo García. Charo, bona vesprada. Bona vesprada, com estem? Suposo que encantada d'aquesta exposició Fundació Espurna, projecte de vida. Reflectís molt bé la vostra activitat des de fa molts anys. Jo crec que sí, el títol crec que és, vamos, el nostre dia a dia, no? Projectes de vida. Jo, per a mi és traslladar els moments ordinaris del nostre dia a dia i fer-los extraordinaris, no? Entonces és molt bonic que la nostra gent ha passat a ser un model i se veurà molt guapa en aquestes fotos i jo crec que la gent s'alegrarà de veure-ho, no? Les fotos són precioses i reflecteixen, com tu veus, dius, el nostre dia a dia. Perfecte, pues no volia faltar esta cita. Moltíssimes gràcies, Charo, per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per estar així. Posem ja el punt i final a este test de Magazine Telesafor, des d'ací, des de la plaça Escola Pia, on es troba la sala municipal d'exposicions Collales. Fins al dia 2 d'agost podem visitar esta exposició Fundació Espurna, projecte de vida. Una cita obligada. Per nostra part, no res més. Gràcies un dia més per estar amb nosaltres i demà s'esperem a l'hora de sempre, ací, en Telesafor.
agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor ha patrocinado el Magazine Diario de Telesafor.